Bon dia, bona tarda i bona nit, amics i amigues, tots plegats, segons quan veieu aquest vídeo. Si recordeu, el primer vídeo que jo vaig gravar es titulava El músic del subterrani. Aquest vídeo que estic gravant es diu El músic mariner. Per què el músic mariner? Perquè em trobo a la població de Tossa de Mar. També recordareu que fa un temps vaig pujar amb una cançó a YouTube que es diu Cançó de bressol per una mar menuda i que ho dedicava a una platja de Tossa. Doncs heus ací que jo aquí em trobo a la mar menuda i per això dedico aquesta composició, que per cert va ser la meva primera composició per a guitarra i harmònica. Per què dedico aquesta cançó a la mar menuda? Perquè al costat hi ha una platgeta anomenada Banyera de ses Dones i jo, com a cec que sóc, no sé si haig de donar gràcies a la mare naturalesa o als tossens, que gentilment han fet una platja pensada per als cecs, sense ells adonar-se. Una platja a la qual jo hi puc anar-hi sol, completament, sense ajut de ningú, que quan jo arribo hi ha una roca que m'espera i allà deixo la meva bossa amb tots els meus estris, les claus, etc, etc. Jo me'n vaig a l'aigua. Quan jo surto, evidentment, algunes vegades, els socorristes, que són molt amables i molt simpàtics, i altres vegades banyistes que humilment m'extenen la seva mà i jo, doncs, l'agraeixo gratament que m'ajudin a trobar-me les coses allà on les he deixat. Però em sento tan agraït que crec que aquesta platja mereix que jo li faci un homenatge. I és una platja tan familiar que, malgrat sigui petita i sigui tapeïda, m'hi trobo tan a gust en aquesta platja i demanaria, si us plau, que per res del món me la toquéssiu, aquesta platja. Sé que es volia fer un port. Jo m'hi trobo tan a gust en aquesta platja que si m'han de tocar aquest territori em sentiria molt disgustat. Que per molts anys Tossa de Mar pugui gaudir d'aquesta platja tan meravellosa. Felicitats, Tossa, que per molts anys jo m'hi pugui banyar, amb la meva dona i els meus fills.